Això és molt al·lucinant que passi a Catalunya i és molt al·lucinant que pugui passar a Cornellà. L'epicentre de la política mundial, el 20J, és Cornellà. És que per primera vegada reivindiquem d'una forma clara i contundent a l'estat espanyol, al món i al nostre país, que senzillament volem decidir democràticament quin futur volem com a poble. Senzillament és això que estem demanant. Sou molt, però molt valents. Que 30 anys després jo hauria de venir a Cornellà i a Martorell i a tots aquests pobles que he anat a dir a la gent vés a votar i no tinguis por. És una cosa que m'heu de reconèixer que és bastant lamentable. Per què ens nega un procés participatiu? Aquests partits que et diuen democràtics neguen un referèndum? El govern de la Generalitat ha estat només a 3 punts per sobre de la participació. Per tant, 21,5% tenint en compte tot això que us hem estat explicant, és bo, és dolent, això ho heu de decidir vosaltres. La feina no ens la farà ningú per nosaltres. O ho fem nosaltres o no ens en sortirem. L'Ajuntament de Cornellà no té propietats pròpiament dites. Tot el que té l'Ajuntament de Cornellà, de qui és? Dels cornellanencs. Clar. És a dir, és de la ciutadania. De manera que l'Ajuntament no pot negar l'ús d'unes instal·lacions municipals perquè no són seves. Nosotros, en Solidario Vecinal, estamos defendiendo siempre las consultas populares. Hem de tenir en compte que qualsevol consulta, referèndum o votació, ja sigui a nivell europeu, estatal, autonòmic o local, té darrere sempre el suport de les administracions, tant a nivell operatiu com propagandístic. Lamentablement, aquest no es el nuestro caso. Quienes venimos de lugares lejanos, donde la libertad de expresión solamente existe en el papel, apreciamos que aquí sí se puede expressar com mais libertad. Hem de participar junts para decidir el que volem i hem de participar tots para construir Cataluña del futuro. Hay que ir a votar. Hay que ir a votar. Queremos tener derecho a decidir. Pero cosas sencillísimas. Pero queremos decidirnos. Quiero tener derecho a decidir. Aquesta part del dret que s'està utilitzant, que estem utilitzant avui en dia aquí, és el dret civil. El dret civil permet consultar a les persones, siguin d'on siguin i tinguin la situació documental que sigui, sobre les seves opinions. A fora de Catalunya, el procés que estem vivint ara és d'una radicalitat democràtica històrica. El que volem és ser respectats i reconeguts com el que som i sobretot el que volem ser, perquè el que no té cap sentit a ple segle XXI és que ens diguin què és el que hem de ser. Per tant, el 20 de juny, recordeu, Cornellà vota, tu votes. Gràcies. Sabeu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tinguis sort i que trobis el que t'ha mancat en mi. Et vull que el sol faci el dia molt més llarg i així robar temps al temps d'un rellotge aturat, que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar ahir. I així pren
pugui donar, el camí que a poc escrius per demà. Cada mà m'encara el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. Amb mi no demanis un camí planet ni estels d'argent ni un demà ple de promeses sols, un poc de sort i que la vida ens doni un camí ben llarg. I així pren tot el fruit que pugui donar, el camí que a poc escrius per demà. Cada mà m'encara el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. I així pren tot el fruit que pugui donar, el camí que a poc escrius per demà. Cada mà m'encara el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. I així pren tot el fruit que pugui donar, el camí que a poc escrius per demà. Cada mà m'encara el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. Provem d'encaixar en escenes boniques, en ports de diumenge farcits de gavines en grans, sobre taules on els avis canten en nits vora el foc, abraçats a una manta. Es tracta de ser els simpàtics del barri, els que ballen i ballen fins que els músics parin i rompre arrogants, lluint les millors gales en discos, amb dones, amb feines estables, i a vegades ens en sortim, i a vegades ens en sortim, i a vegades una tonteria de sobte ens indica que ens en sortim. I a vegades una carambola de sobte ens demostra que ens en sortim.
busquem quedar bé en el retaule magnífic dels que van pel món. Han posat monolític i afronten la vida mirant-la a la cara, i un dia contents compren flors a sa mare. Intentem trampejar per ser persones dignes, el pare modèlic que volen les filles, el de la veu greu, el de la mà forta que paga un vermut i que arregla una porta, i després tancar els ulls i sentir el món en calma. Hi ha dos ocellets fent piu-piu dalt d'un arbre ben enllestit, un gran epitafi que arranqui somriures a tots els que passin. I a vegades ens en sortim, i a vegades ens en sortim, i a vegades una tonteria de sobte ens indica que ens en sortim, i a vegades una carambola de sobte ens demostra que ens en sortim. I a vegades ens en sortim, i a vegades una tonteria de sobte ens indica que ens en sortim, i a vegades se'ns baixa la verge i de sobte ens revela que ens en sortim, i a vegades contra tot pronòstic una gran mesquesa que capgira allò que creiem lògic, tot fent evident que per un moment ens en sortim. D'un cens de 75.282 és un 10,29%. Era la cirereta que ens faltava, ja la tenim. Cornellà, Bacilet, Cornellà, Bacilet.